El tresor de Villena és una de les troballes d'or més sensacionals de l'edat del bronze europeu. Està format per 59 objectes d'or, plata, ferro i ambre, que sumen un pes de gairebé 10 quilos. Aquesta magnitud el converteix en el tresor de vaixella d'or més important d'Espanya i el segon de tota Europa, només superat per dels temples reials de Micenes i Grècia. A més, les peces de ferro destaquen perquè són les més antigues trobades a Espanya i corresponen a una fase en què el ferro era considerat un metall preciós i, per tant, atresorable.